l'economia solidària és una realitat, per tant, no estem parlant d'una entelèquia teòrica. I de 30 anys ençà s'han configurat a tota Europa experiències d'economia solidària que emprenen en l'àmbit de l'economia des d'altres valors. Economia al servei de les persones, democràcia econòmica, autogestió, compromís social i compromís ecològic. El Congrés és la finalització d'un procés que ha de comportar l'establiment d'una xarxa permanent d'interrelació entre les diferents xarxes d'economia solidària que estem funcionant a Europa. Aquest Congrés ens ha de servir per fer visible una realitat on a tota Europa estem operant milers d'empreses i entitats i milers de persones implicades en el desenvolupament de les nostres pràctiques, fer visible aquesta realitat per mostrar al conjunt de la societat que és possible una altra economia. L'escenari d'obertura ha tingut una funció principal que ha tingut a veure amb posar de manifest la vinculació de la xarxa d'economia solidària de Catalunya amb el món cooperativista de Catalunya, fer entendre a les xarxes i les persones assistents al Congrés que el Congrés és punt d'arribada d'un procés que fa anys que dura i també punt de partida d'un nou dispositiu que serà la xarxa d'economia solidària a nivell europeu. Un congrés d'aquestes característiques ha d'incorporar com a objectiu el coneixement entre persones, el coneixement entre organitzacions i xarxes i la comprensió del que en podríem dir mínim denominador comú pel que fa a preocupacions i pel que fa a línies de treball. En aquest sentit, els grups de treball s'han configurat com els espais més importants per conèixer-nos i per poder compartir els nostres plantejaments i per poder entendre quin tipus de proposta d'aportació fem per configurar el full de ruta d'aquesta nova xarxa. El plenari en el segon tram del Congrés té una funció de socialització de les diferents propostes que ha desenvolupat cada un dels grups de treball. De manera que d'aquesta socialització se'n desprengui una proposta de full de ruta que haurà d'estar incorporada al desenvolupament dels plans d'acció de futur a curt i a mig termini. Absolutament imprescindible en trobades d'aquest tipus obrir espais de trobada més distesos. Els espais de trobada, dinem perquè hem de dinar, òbviament, però són moments per conèixer-nos, però són moments per contrastar i són moments per relacionar-nos en un sentit més ampli. Aquest tipus d'activitats ens semblen absolutament essencials. Trobades d'aquest tipus contribueixen a que ens sentim acompanyats en el que estem fent. L'assemblea fundacional formal serà la tercera part dels plenaris que
farem. I sempre amb un fil conductor, que té a veure amb la proximitat de la gent i amb seguir tenint possibilitats d'observar-nos i de conèixer-nos. Si hem decidit constituir-nos com a xarxa europea d'economia solidària és perquè considerem que ens convé una visibilització del conjunt de l'economia solidària més enllà de les xarxes a nivell nacional o territorial i més enllà de les experiències concretes. L'économie solidaire, pour moi, c'est un mouvement, de transformation sociale. L'économie solidaire, ça soit plus un choix, mais ça soit une évidence, ça soit quelque chose qu'on ne puisse pas faire autrement qu'aider, tellement on est nécessaire au bon fonctionnement de la société et à la cohésion sociale. C'est cette autre façon de regarder l'économique. Une économie qui fait partie de la vie, et non la vie qui est complètement subordonnée à l'économie. Pas seulement le marché, mais l'idée d'économie que la plupart des gens a entré pendant ces années, ces dernières décennies. Is that we have to explain very concrete and very precisely what is the difference between the social economy and the traditional economy. Et c'est ça le défi de l'avenir, que l'économie solidaire puisse continuer à répondre aux besoins essentiels des gens, se nourrir, se loger, se déplacer, s'entraider. Il faut pouvoir réinvestir le citoyen dans les débats, dans la vie politique et dans l'économie. C'est d'abord trouver une forme juridique capable d'identifier l'économie solidaire. Tenim reptes també d'aprofundir en tot allò que significa l'economia social i solidària i d'anar definint continguts cada vegada més clars, més precisos i més transparents. Esta coyuntura de crisis que vivimos pues nos permite visibilizar que podemos hacer otro modelo de economía y podemos construir otro modelo de sociedad, que es el que está detrás de esta propuesta. Je pense que la fondation du réseau RIPES nous apportons des solutions adaptées à la complexité des problèmes.